Bé, a punt de deixar el càrrec de rector de la parròquia de Sant Bartomeu i Santa Tecla de Sitges i de donar la benvinguda al substitut, mossèn Rafel Vilaplana Moltó. Més jove, molt més jove que jo, que ve de la parròquia... Ell és d'Alacant, Allà va viure amb la família, va estudiar al seminari d'Alacant, Oriol Alacant, es va ordenar de capellà a Alacant i va fer de capellà, de rector o de vicari en algunes parròquies d'aquest bisbat d'Alacant. I després amb la família va tornar cap a Barcelona i ell també es va venir cap a Barcelona i llavors va quedar incardinat a la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. I la primera parròquia, un cop va arribar d'Alacant, va ser Monistrol de Montserrat. I després va anar de rector a Pallejà i ara darrerament aquests 7 anys, em sembla que ha estat 7 anys, a Vallirana i a Cervelló. Que sigui un bon capellà, vull dir que visqui la litúrgia molt a fons i que la faci viure la gent, que la seva manera de celebrar sigui que... Bueno, que la gent diu, oh, m'hi trobo bé aquí, en aquesta missa, amb aquesta la manera de predicar, que sigui actual, que no es vagi cap per coses antigalles, o sinó que sigui una traducció actual de l'Evangeli, i després que sigui que vagi pel carrer i que la gent el vegi, i que vagi als actes i que pregunti i que d'això i que s'interessi, sobretot que sigui un veí més. Aquí hi ha moltes ocasions per ser un veí i participar en molts actes, saps? M'imagino que trobarà una gran diferència entre el poble de Vallirana i Cervelló i Sitges, una diferència abismal per mi, en el sentit de que aquí no parem, ja ho veus, que festa darrere festa, i sempre estem de festa. Ja ho vaig dir en el sermó de Santa Tecla, dic, l'avantatge d'aquest nou mossèn, que un nou rector, és que és d'Alacant, i Alacant també, tant la cosa de coets com la cosa de festes, també ho tenen assegurat. I ell em va dir, diu, no pateixis, mossèn, que com que sóc d'Alacant, jo, això també m'agrada molt, i anar a processons, i anar aquí, i anar allà, per tant, dic, ai, teniu molt de guanyat, que una mica tot aquesta... Si alguna gent pateix perquè aquest xicot no s'integrarà a les... No patiu, que s'integrarà a la cosa de folclòric i la cosa d'això, perquè ell ho ha viscut a Alicant, tot això, I que d'això, que vagi molt... pel carrer i que parli amb la gent i que reposi una mica també. Quan fa 75 anys, bisbes i preveres, tenim l'obligació de presentar la renúncia al càrrec. És l'edat de 75 anys en què demanem la jubilació. Jo ja passo, quan vaig fer 75 anys, ja la vaig demanar i llavors se m'ha allargat, uns mesos, un temps, i ara ja que vaig cap als 76, ara és l'hora ja de ser rellevat, de deixar de ser el rector després de 15 anys, oi? De deixar de ser el rector de Sitges perquè l'agafi un capellà més jove. Jo hagués pogut anar a la residència sacerdotal, que ja hi vaig ser un temps ara degut a la malaltia de l'herpes, allà que la regència de capellans jubilats que tenim aquí a darrere el Corte Inglés de la Diagonal, Vull dir, un lloc on hi ha la majoria, mossèn Josep Nicolau, mossèn Joaquim Comas, anteriors rectors d'aquí a difunts, i van viure, i els últims anys de la seva vida. Jo hagués pogut anar allà i encara fer un servei... Molts capellans fan serveis a les parròquies d'alguna parròquia de Barcelona. Jo hagués pogut anar, per exemple, que això és a les Corts, la parròquia de les Corts, que està a tocar de la residència, que conec molt el rector, etc. Dic, escolta, que em vols per dir una missa el diumenge, etc. Però vaig pensar, què, ara has de conèixer una nova parròquia a Barcelona,
que no s'hi ha perdut res, no s'hi ha perdut res. Home, no, més val que encara et quedis a Sitges i que facis aquest servei de segon, una mica d'anar tapant forats, d'anar, bueno, i d'anar fent el que em mani. Aniré a viure a Sant Joan, a l'església del Poble Sec, allà, perquè el vicari també marxa. Se'n va a substituir precisament a mossèn Rafel a Vallirana i a Cervelló, el fan rector d'aquestes dues parròquies. I allà no envien cap vicari, perquè anem malament de capellans. Vull dir, no hi ha vocacions. Aquest any no, em sembla que n'entra un al seminari d'aquí de Sant Feliu, i n'entra un altre al seminari de Barcelona, a Terrassa no n'entra cap, etc. Vull dir, per tant, no hi ha capellans. Hi ha capellans que tenen quatre o cinc parròquies, eh? I llavors, doncs, el no enviar ningú cap aquí, el senyor bisbe demana, doncs, de poder ajudar a mossèn Rafel, el nou rector, en tot el que ell disposi, oi? Per tant, jo estaré a la seva disposició. Que fa falta dir una missa? Jo normalment celebraré a Sant Joan, allà al Poble Sec, però també vindré aquí a la parròquia a donar un cop de mà al rector. Donaré un pas al costat, oi? Un pas al costat, i llavors un pas al costat per mi és, mira, continuar a Sitges, i vivint a Sant Joan, i donant un cop de mà, ajudant el mossèn amb tot el que disposi. Tot, sempre la meva vida sacerdotal, sempre al Vallès, tant oriental com occidental. L'última parròquia, l'últim lloc va ser Terrassa, una ciutat gran, molt gran, que jo em feia por anar-hi. M'ho vaig dir el senyor bisbe, no hi he estat mai en ciutats tan grans com Terrassa, però, si t'haig de dir la veritat, l'endemà mateix ja m'hi vaig trobar bé, Allà, vull dir, el Sant Esperit, que ara és catedral, etc. I m'hi vaig trobar molt bé a Terrassa. De fet, m'he trobat bé a tot arreu. A totes les parròquies que he estat, que han estat 10 parròquies, del Vallès, sempre m'he trobat bé, També m'han tocat parròquies molt maques, I una, no sé, vull dir, que de Caldes de Montbui, Santa Eulàlia de Ronçana, Lliçà d'Amunt, la Garriga, Parròquia Mollet del Vallès, Santa Perpètua, Sentmenat, etc. Parròquies que m'hi he trobat bé, no sé. Vull dir, conservo encara moltes amistats d'aquestes parròquies, Encara em telefonen, o em venen a veure, o em conviden, etc. Un cop d'això es va dividir la diòcesi en tres, Barcelona, Sant Feliu de Llobregat i Terrassa, llavors cada capellà podia retornar al seu bisbat, a la seva diòcesi, o al seu bisbat d'origen, a la seva terra. Jo encara vaig estar un temps a Terrassa perquè m'interessava acabar les obres de les esglésies romàniques de Sant Pere de Terrassa, que van fer una restauració molt, molt gran. Llavors jo anava, era el rector d'allà, i m'interessava, doncs, allò ja que s'acabés d'una vegada, amb tot l'Ajuntament i etc. I llavors, gràcies també a mossèn Jaume Verdoi, company meu, de curs íntim amic, pobre, que ens va deixar massa jove, doncs ell va dir, ara Sitges, amb el senyor rector, mossèn Josep Nicolau, queda, se'n va ja definitivament, perquè no es jubila, ja té l'edat, no, la salut no l'acompanya, diu, ara és el moment de tornar a casa. Vull dir, pels vilafranquins Sitges és a casa, I ja de jovenet ja veníem aquí, llavors hi havia aquella carretera amb tantes corbes i d'això, era una vaja, estaves estona i mala carretera, però vull dir, veníem aquí, Per tant, hi ha sempre una unió, una entre els dos pobles, entre Vilafranca i Sitges, sempre hi ha hagut una bona relació. Hi ha parelles que o ella és de Vilafranca i ella de Sitges, o al revés, que s'han casat, etc. Sempre han tingut bona relació. I per això quan el senyor bisbe, i sobretot mossèn Jaume Verdoi, amb company meu, íntim amic, em va dir, em sembla que ara vine cap a Sitges, jo vaig acceptar
de seguida, doncs, venir-hi, perquè era a casa. Dic, escolta, jo ja venia de seminarista, a casa del Jaume Verdoi, ja venia a la festa major que em convidava la família, per això que quan vaig arribar aquí algú em va sentir que cantava Els Gojos o no sé, diu, que ja els sap? Dic, ja fa anys que els sé, perquè ja venia acabat d'ordenar, o de seminarista, i llavors ell, mossèn Jaume, venia a Vilafranca per Sant Fèlix, i després anàvem a Torrelles perquè l'altre company nostre, que també se'ns va morir, era el que va ser bisbe de Girona, Francesc Pardo. Érem dels tres del Penedès, Vilafranca, Sitges i Torrelles de Foix. I ja al seminari ens vam mantenir una gran amistat, tots tres, pel fet de ser d'aquí. Jo sóc... És que això ho diu el mateix Evangeli, el mateix Jesús, ningú és profeta a la seva terra. I a mi a Vilafranca, bueno, a mi sobretot, a la meva família sobretot la coneix tothom. O les Pauses, casa fundada el 1880, per tant, una casa centenària, i els meus pares, que ja són difunts, jo hagués sigut sempre, els meus germans tots viuen allà, nebots tots viuen allà, no, algun potser no, però la família, jo sempre he sigut el noi de Cal Pauses, I això potser no hagués passat res, oi? Però vull dir jo, preveient que sóc massa conegut, tothom diria, oh, aquest és el noi de Cal Pauses, és el fill del Ramon i de la Regina, saps, etcètera. Vull dir que millor estar uns quilòmetres lluny de Vilafranca, tot i que ara hi ha una excel·lent combinació i una excel·lent carretera, i en un moment t'hi pots presentar. Pujar al vagó i amb l'ajut del Consell i d'altres, bueno, de gent de la parròquia, doncs mira, anar engegant o anar continuant tota l'obra que s'havia fet, de catequesi, de la canalla, dels de la confirmació, del voluntariat, de la litúrgia, dels malalts, etc. Tot això, anar, ja la parròquia ja funcionava, mossèn Josep Nicolau, i abans amb mossèn Joaquim Comas, ja hi havia tot un coixí, un coixí, i llavors es tracta una mica el rector, doncs, de posar-se al davant i de que continuï l'obra que ja s'havia fet. Per tant, és el funcionament de la típica parròquia, començant. Molta la litúrgia, moltes misses aquí, moltes celebracions de casaments, batejos, etc. Exèquies també, però vull dir, aquí és lloc de casaments, aquí, o el Vinyet, i casaments de tot arreu, saps? És a dir, i per tant, vull dir, una parròquia molt viva, molt viva. Han passat 15 anys, vull dir, jo vaig venir aquí amb 60 anys i ara ja vaig cap als 76, vull dir que també amb la darrera malaltia, tot això de l'herpes, i això també m'ha afectat, sobretot una mica la visió, vull dir que les forces també han anat minvant, i per això una mica jo dic, no, no, ara és el moment del relleu, saps? Perquè començo ja a tenir alguna mancança de salut, Però, bueno, treballar, vull dir, a tot arreu, àdhuc en una parròquia petita pots treballar, Pots treballar, potser no tant, amb tanta intensitat, però si tens ganes de treballar, si ho vius, el sacerdoci, i doncs, et pots entregar, i res, i pots anar fent, i si no, doncs buscant feina, buscant altres camps d'acció sacerdotal, coneixent molt a la gent, trepitjant carrer. Jo sempre dic aquella frase que la vam aprendre ja, de mamar carrer, mamar carrer. Això és important per un capellà, doncs estar al carrer, conèixer la gent, conèixer el nom i cognoms, si pot ser, i el que fan i com estan a casa seva, i preguntar, més que no pas quedar-se tancat en un despatx. Jo no sóc home de despatx, en absolut. Primer que ja no tinc ordinador, ni mai he tingut afició a aquestes màquines, oi? I ara ja el telèfon mòbil, ja t'ho comentava, dic, ara ja no n'hi en tinc, perquè, bueno, perquè el vaig perdre, però no el trobo a faltar massa, Jo més aviat el meu despatx és al carrer, I llavors és el moment de conèixer i de parlar i de saludar i d'interessar-te. I gent de tot tipus, creients i no creients, gent que ve a missa i gent que no ve a missa, perquè també tinc molts amics que no venen pas a missa, però en canvi hi ha una bona relació i una bona amistat. Sobretot participant en aquests diferents actes, que aquí a Sitges hi ha
una colla d'actes de tot tipus, socials, culturals, etc. I llavors el capellà ha de ser com un veí més, si ha de ser, ha de fer-s'hi present, saps? Fer-s'hi present. Jo és el que he intentat fer, no solament aquí a Sitges, sinó a tots els llocs on he estat de mossèn. Sí, ja vaig aquí a Cal Quildo a esmorzar i llavors ja vaig saludant a la gent que passa o la gent que ve i entre ells venen tots els regidors quan passen a l'Ajuntament, jo quasi una mica els controlo, dic, ves que ja l'alcaldessa ja ha entrat, els hi vaig dient i rient, oi, i etcètera, vull dir, i saluda, perquè per mi això és important, doncs saludar, parlar, bon dia, què tal, com estàs, què fas avui, etcètera, ja a la primera hora del dia ja faig això de parlar amb gent, de saludar la Pilar, la veïna que surt, va, trobem a faltar l'Algar i pobre, digue que cada dia també ens saludàvem i parlàvem una estona. M'agrada fer aquesta feina, m'agrada. Incapaç d'això, de seure'm, bueno, quan vaig a seure'm a sec aquí al despatx, però no m'hi sé estar massa, no m'hi sé estar massa. El fet de no tenir màquina aquesta, això, un ordinador, també vol dir que, bueno, em facilita que surti a fora. Sempre hi ha hagut una gran relació, una gran relació. Jo vaig arribar amb l'alcalde, sent alcalde en Jordi Baiget, després Miquel Forns, ara Aurora Carbonell, etc. I sempre jo he mantingut, però també en els ajuntaments, amb els alcaldes de les parròquies, dels pobles on he estat, també sempre hi ha hagut una gran relació, saps? Cadascú en el seu lloc, oi? Però vull dir, sempre hem mirat d'entendre'ns i de col·laborar i d'aquí no cal dir que amb tots, amb el Jordi, amb el Miquel, amb l'Aurora ara, etc. Doncs gran relació i entesa i venen, jo vaig allà i ells venen aquí i pel carrer i els actes socials que hi ha i la festa major, tot, tot. Però que té un paper important, certament, perquè la majoria de festes tenen són religioses, és a dir, ara hem celebrat Santa Tecla, vam celebrar Sant Bartomeu, hem celebrat el Corpus, hem celebrat Setmana Santa i la Pasqua, hem celebrat el Carme, la processó marinera, tot té un rerefons d'això religiós, oi? I llavors, doncs, esclar, la parròquia s'hi aboca i ho solemnitza i ho potencia i d'això no, que no passi desapercebut, que la gent sàpiga que aquí els petons, els nostres petons, és Sant Bartomeu i Santa Tecla, que van junts, i que aquí el Corpus doncs, té una gran importància, i el Corpus és l'exaltació de l'Eucaristia, i això, vull dir, la parròquia, almenys per part meva, ho he potenciat al màxim, al màxim amb escrits, amb col·laborant al programa de la Festa Major, entrevistes, etc. Tota la mateixa celebració de l'Eucaristia, el sermó de Festa Major, que és clar, no pot ser un sermó qualsevol, la processó, tot plegat, etc. Potenciar-ho al màxim. Ja que ho tenim, doncs celebrem-ho, vull dir, perquè no tots els llocs tenen aquesta riquesa d'actes i celebracions, com aquí, aquí, clar, i també ve molta gent dels estiuejants i la Setmana Santa està ple de gom a gom, oi? Els oficis de fer, ja ho has vist, oficis de Festa Major i de Santa Tecla, i el Corpus no cal dir-ho, doncs no amagar l'aspecte religiós, sinó al contrari, dir no, no, és que l'aspecte religiós és el fonament d'aquestes festes que celebrem, I per tant, doncs, hem de potenciar-ho i hem d'això, de que es noti, de que es noti. M'ho passo bé, m'ho he passat molt bé, molt bé, per això que et dic, per tota aquesta riquesa que hi ha a la nostra vila, de tots els nivells, Vull dir que jo m'hi sento com peix a l'aigua, Vull dir que primer perquè ja vinc d'un poble, Vilafranca, d'una vila on també el folklore i tot això, aquestes manifestacions, ja ho he mamat de petit, I al arribar aquí a Sitges és encara, doncs, mamar-ho més, perquè ara ja com a capellà, com a rector i d'això, és clar, vull dir, mira,
Escolta, ja quan de seminarista ja venia aquí a casa d'en Jaume Bargoll, ja dic, això és començar a fer boca per la setmana que ve, que ve Sant Fèlix, eh? Ara ja torna a haver-hi Moixiganga, Vilafranca. Però, vull dir, quan va venir la de Sitges va encantar, va ser un èxit. A més, la processó de Sant Fèlix passa per davant de casa meva. És com una... A casa meva hi ha un lloc on es reuneix la pla, una mena del carrer aquell, que fa com una mena de plaça, doncs és com... I allà la Moixiganga, en honor, doncs, que jo era el balcó i d'això van fer tres balls, tres, i impressionant, impressionant, saps? No, jo destacaria, mira, que hem mantingut, tota la... És a dir, com t'ho diria, doncs totes les celebracions, tota la litúrgia, els grups que hi ha aquí a la parròquia, Càritas, que s'ha potenciat molt, eh? Hi ha un estol de voluntaris i voluntàries que col·laboren amb Càritas d'aquí de Sitges. Tot el que ja es feia, doncs ho hem anat potenciant, saps? Ho hem anat una mica engrandint i donar-hi molta d'això, molta importància. I obres ara em celebra que bueno, queda alguna cosa pendent, el campanar també se'ns està una mica deteriorant i d'això, i també convindrà una... Com em refereixo a obres materials, no sé, el Sant Sebastià, que així que vaig arribar vaig trobar que l'ermita s'ensorrava i hem pogut de restaurar-la i refer-la, eh? Que hi ha hagut uns enterraments d'allò que dius de gom a gom, ple fins a la bandera, etc. Sovint aquí a la nostra parròquia, això ho he dit, aquesta frase l'he dita, vull dir, la mort de fulano de tal, doncs mira, ja ho veieu, quin dol és un dol no solament de la família, sinó de tota la vila, etc. El mateix el Toni, el director d'això, dels museus, eh? El Sella, el Toni Sella, vull dir, altra gent jove, el Gari ara últimament, etc. Recordo molt quan ens preguntaven quines són les potències de l'ànima i dèiem memòria, enteniment i voluntat, aquestes tres potències de l'ànima. La memòria jo sempre l'he conservada i l'he treballada i perquè penso que és important, sobretot per un capellà poder dir hola Jordi, què tal, com estàs, eh? I a vegades quan trobo gent pel carrer, què tal, vosaltres us vaig casar, eh? Què, fa més o menys anys? No se'n recorda, sí. Què tal la criatura que és això? La vaig batejar jo i també deu fer una colla. Sembla que li vaig posar el nom de tal, oi? I això la gent queda una mica impactada. I perquè per un capellà, doncs, poder reconèixer a la gent i dir-los, no solament hola, què tal, fulano de tal, sinó hola, què tal, hola, Josep, què tal, com estàs, eh? I etc. Això és important, la gent ho agraeix molt, ho valora molt. I per això ja em ve de petit, perquè l'educació que vaig rebre de petit era a base de memòria. Tots els llibres, les preguntes, les respostes, ens van fer exercitar molt la memòria. Els pares de la Sagrada Família del Col·legi Sant Ramon de Vilafranca, els pares, doncs llavors aquella època era base de memòria. Ejea de los Caballeros, va venir una banda aquí a Sitges i no hi havia ningú a l'Ajuntament. I llavors, no sé qui em va venir a buscar, diu, escolta, hi ha aquesta banda, que no hi ha ningú en aquests moments aquí a l'Ajuntament, si vol dir alguna paraula. I llavors vaig dir, jo, Ejea de los Caballeros me suena, porque cuando tenía 11, 12 años estudiaba geografía y entonces el profesor nos hizo aprender todas las comarcas y todos los pueblos de España. Y cuando llegábamos a Zaragoza, pues decíamos Calatayud, Daroca, Ejea de los Caballeros, Pina, Caspe, Volga y Tarazona, en las Bárdenas, las Cinco Villas, el Castellar, Campo de Cariñena y los Monegros, etc. Y de esto, por eso Ejea de los Caballeros, pues me es muy familiar, porque ya de pequeño aprendí el nombre de vuestro pueblo. Y que vaig, bueno, vaig d'això quedar bé. Ara estem a punt de celebrar aquest gran sínode de l'Església Catòlica, és a dir, ara hi ha l'última fase, la fase amb els bisbes i el Sant Pare,
Penso que durant un parell d'anys, potser o tres, de preparació, no solament a les parròquies, sinó a les diòcesis de tot el món, i ara ja les conclusions arriben a Roma, i ara és el moment en què el papa francès doncs prengui decisions importants. Suposo que prendrà, sort en tenim del papa francès, sort en tenim de la seva mentalitat, la seva obertura, el seu tarannà, perquè si haguessin tingut un altre papa potser hagués sigut diferent, però en canvi amb el papa francès que el nostre senyor el conservi pot avançar l'Església i pot obrir, de fet ja ha anat obrint camins i encara no esperem que n'obri més. És clar, com és que no hi ha vocacions, eh? Com és que ningú es vol fer capellà? Potser, doncs, mira, s'haurà d'obrir la d'això, la... s'haurà d'ordenar capellans casats, eh? O potser s'haurà de posar ja interrogant el celibat sacerdotal, saps? És a dir, la cosa del celibat. Potser això també... És clar, no ens podem tancar, no ens podem tancar el que pugui anar venint, que sens dubte també l'esperit va bufant i ens va dient una mica per on ha d'anar, perquè si no, no podem quedar estancats, perquè si no seria un fracàs, seria un fracàs. I cada època ha de respondre doncs, a les exigències del món que li toca viure. I l'Església doncs, ha de respondre a les exigències d'aquest món, i per això convé doncs, treure moltes coses, molt, i no, se n'han tret arrel del Concili Vaticà II, ja se'n van treure una colla, però ara convé encara una altra d'això, una altra alenada de l'esperit i que vagi una mica purificant l'Església de coses que ja han servit una colla d'anys, però ara ja potser convé doncs, provar altres camins perquè l'Evangeli de Jesús i la figura de Jesús continuen doncs, sent vives i sent presents aquí en el nostre món, saps? Perquè l'Evangeli, a part dels 2.000 anys d'antiguitat, continua tenint plena actualitat. I ara, per això hem de trobar el llenguatge actual una mica, si no estem perduts. Com un capellà que mira, ha viscut amb alegria el seu sacerdoci aquí a la parròquia i a la vila, sobretot de Sitges, i que s'ha fet una mica amic doncs, de tots, saps? M'agradaria que com una persona que s'ha identificat amb la vila i amb la gent i amb el tarannà i amb les famílies i amb tot el que representa doncs, Sitges. No solament a nivell parroquial, sinó a nivell també de convilatar, com un veí més, com un veí més, que una mica té aquesta missió, aquesta feina de ser el rector de la parròquia, de la comunitat cristiana de Sitges, perquè una mica, jo no puc dir, jo sóc el rector de Sitges, bueno, clar que ho puc dir, però jo dic, jo sóc el rector de la comunitat cristiana de Sitges, de la parròquia de Sitges, però a Sitges hi viu molta gent d'altres que de creences i gent que no creu en res, però bueno, qüestió de ser-hi amic, també ser, perquè ens uneixen les coses, hi ha més coses que ens uneixen que no pas que ens separen, eh? I llavors penso que conrear l'amistat, conrear una mica, això per mi és bàsic, i fer nous amics, i conèixer aquest, conèixer l'altre, perquè la gent també té molta... és rica, a vegades ho veus i ho notes, o, escolta, encara que no potser no participes de la vida de l'Església, però bé, no, és que tens una... d'això interior, una vida interior també molt rica. A vegades ho veig jo, aquests parlaments que a vegades em demana, bueno, la gent, en alguns enterraments, o en alguns casaments, o etc, que et diu que hi puc intervenir, que puc parlar, que puc dir alguna cosa. Sí, home, sí, digue-la, eh? Mentre sigui una cosa seriosa. I penses, dius, Déu-n'hi-do, eh? Que sents un sermonet, això, bueno, que és un sermó, això, eh? Vull dir que de la teva vivència envers aquella persona difunta, familiar, amic, etc., que hi ha molta riquesa interior per part de la persona, eh? Més del que et creus, eh? Tu penses, a vegades, oi, què cols que et digui? No, em pot dir molta cosa, eh? I, per tant, ser amic de tota aquesta gent i que et recordin una mica com un
com un company, com un amic, com un veí, com un capellà, que continuïm aquest viure que en el qual jo m'hi he trobat, aquesta vila en la qual jo m'hi he trobat tan bé, tan bé, i que una mica mantinguin aquesta torxa, saps? Aquesta torxa a nivell, no solament a nivell de parròquia, naturalment, però també a nivell social, a nivell cultural, és a dir, que no hi ha temps per avorrir-se. Sempre tenim coses que mantinguin una mica aquest tarannà, que és el que caracteritza els sitgetans i sitgetanes, saps? Festa, celebrem també els moments baixos, els moments tristos, els moments d'això, però que sobretot impera aquí i que mantinguin totes aquestes tradicions i tot aquest, no sé, jo penso el mateix diari de Sitges, el mateix eco, vull dir que té mèrit això de cada setmana mantenir aquest diari que hi ha, aquest setmanari aquí a Sitges, etc. Que continuï una mica aquesta línia que ja han seguit o que tenen ja.